Primera hora del matí i el carro ja està gairebé ple. Aquest divendres ha arrencat el gran recapte d'aliments del 2018 a l'Espluga de Francolí, ho ha fet amb més d'una trentena de voluntaris. És una de les xifres més altes dels darrers anys i té dues explicacions. D'una banda, la implicació de persones alienes a Càritas que s'hi han sumat, i de l'altra, el projecte Qui no té un all té una ceba, de l'aula oberta del primer d'ESO de l'Institut Joan Amigó. Es tracta d'una iniciativa interdisciplinar que al llarg del curs treballarà l'alimentació des de diversos punts de vista, un d'ells, el gran recapte, com a iniciativa per pal·liar la manca d'aliments en algunes cases. Sigui doncs, en comprensió lectora, expressió, d'autonomia personal, de conèixer l'entorn, doncs depèn de fer coses per ells mateixos, no? Un aprenentatge significatiu que els serveixi pel dia de demà quan s'hagin d'incorporar al món laboral. Els joves, després de les xerrades que han rebut i la promoció que han fet, comencen la seva contribució al gran recapte ja ben conscienciats. Sí, hem preparat entrevistes, ens han parlat de... d'això del gran recapte. Perquè si hi ha gent pobra, doncs ens agrada ajudar, perquè això també ens podria passar en altres i ens agradaria que ens ajudessin. Els donatius es poden fer als supermercats del municipi durant aquest divendres i dissabte i tots els productes es quedaran a Càritas de l'Espluga, els quals caldrà sumar al gran recapte que aquests alumnes van fer ja durant la jornada d'ahir al seu institut.